Avui només demanarem postres en vi català. Sorprèn els teus amics portant-los als llocs més inversemblants per maridar amb vi català. Adiós, Operació Bikini. Adiós. Hi ha combinacions molt sensuals, per exemple, la fruita vermella amb el vi negre. Gerds, maduixes... És el que moltes vegades trobem quan tastem una copa de vi. I és que el vi amb origen i qualitat el pots tastar amb els teus plats preferits i amb els teus amics. Si vas de brunch, demana vi català. Que no, que és per mi.